L'Institut de Turisme d'Espanya ha reconegut l'excepcionalitat del seu patrimoni incloent la vila dins el catàleg de poblacions de senyalització d'interès turístic en vies de comunicació de l'Estat. Això suposa que, per exemple, a l'autovia 22 s'inclou una senyalització pròpia per a la població. Se li atorga pel disseny dels seus carrers, que és única a Catalunya. Un senyal a l'autovia A22 reconeix l'excepcionalitat del patrimoni d'Almacelles. El Ministeri de Turisme reconeix la importància del patrimoni arquitectònic i urbanístic del segle XVIII d'Almacelles i ha inclòs la població dins del catàleg de poblacions Sisto, un exclusiu catàleg de llocs d'interès turístic que s'anuncien mitjançant pintogrames homologats al llarg de l'autovia. Turisme la distingeix per l'excepcionalitat de distribució dels seus carrers, un sistema reticular i únic a Catalunya. En poblacions que es fan en forma de tauler d'escacs Eh, en aquest cas tindríem un carrer major, que seria el carrer principal, que tenia una amplada força important en aquella època, i hi ha una plaça, una àgora principal, en la qual s'instal·len eh, els equipaments públics o privats més importants, en aquest cas l'Església i l'Ajuntament. I a partir d'aquí hi ha una disposició de carrers eh, completament rectilinis, i tot, un, tot un seguit de cases que són exactament iguals. Això es va fer en el seu dia perquè no hi hagués cases més, més grans o, o més petites i que, i que donessin a entendre el nivell social de la gent que hi vivia. En principi tothom era igual. La primera pedra data del 1773, quan el senyor d'Almacelles, propietari del poble, va iniciar aquest projecte, que s'ha mantingut al llarg dels segles i que els diferents consistoris han respectat. Ara la seva inclusió suposa un nou pol d'atracció per als turistes i un gran reconeixement, ja que s'inclou en un gran nombre de bases de dades d'informació turística a nivell nacional i internacional. Són poques les ciutats o enclavaments que tenen aquesta catalogació. De fet, dins de la província de Lleida només tenen aquesta consideració la mateixa ciutat de Lleida i Cervera.